Nova promoció i formada al voltant de 180 alumnes. Vostès adquiriran una sèrie de coneixements així, alguns de vostès porten exercint ja d'una forma de... Representen als 1000 y pico companys de vostès dels que van a formar part. I això ens té que omplir de satisfacció perquè el que denota és la normalitat de lo que passa al carrer, de l'activitat científica que se produeix a les universitats i que un cos com el nostre té que assolir per a desenvolupar les seves tasques millors. La violència de gènere, la homofobia, la xenofobia, el comportament dels nostres ciutadans. Os habíais empeñado hace unos años cuando comenzasteis a estudiar una oposición. Y eso es un hecho diferencial, uno entre tantos, de la ciudad. La ciudad es una gran ágora. No demano disculpe perquè han estat ahí. Iniciar este curso, soy consciente de que habéis mirado en algún momento